Si estàs preparant el B2, el C1, el C2 de català o penses fer oposicions, aquest és l'error que et pot fer perdre punts a l'examen. I no és el vocabulari, és la gramàtica. Errors petits amb pronoms, amb verbs, que sembla que no es notin, però et resten qualitat. I són precisament els errors que marquen la diferència entre un català elemental i un català avançat. Per exemple, vaig dir als alumnes que estudiessin per l'examen. I com substituiríem això? Els hi vaig dir. Sona natural, però la resposta no és correcta. I amb els verbs passa exactament el mateix. Estructures que semblen molt naturals, però que realment no són les correctes. Per això acabo d'obrir el curs en línia Pronoms febles sense embolics, pensat per a tots aquells estudiants que teniu un nivell avançat de català. Si vols inscriure't al curs, comenta amb la paraula curs o directament des de l'enllaç que trobaràs a la meva bio.